Aquesta xerrada, com bé han comentat, versarà sobre tot el tema de protecció d'aplicacions mòbils. Hi ha una part que és més temes de contractació d'aplicacions mòbils, d'explotació d'aplicacions mòbils, que no està inclòs aquí. Si hi ha algun dubte, m'ho dieu, perquè us puc comentar també tot. I jo em centraré principalment en el que és el tema de la protecció. Si teniu algun dubte o pregunta, m'interrompiu, em pregunteu. Sé que aquí la gran majoria sou alumnes de la Facultat d'Enginyeria Informàtica, suposo que tindreu molts dubtes, esteu estudiant, esteu aprenent. Cap problema, eh? Aquesta presentació ja l'ha fet diverses vegades i jo crec que funciona millor si m'aneu preguntant sobre la marxa que no esperar al final, perquè al final, al final no sé si té cap sentit preguntar coses que han passat molt temps endavant. O sigui que cap problema en què m'atureu i em pregunteu qualsevol cosa que no entendeu de la presentació. Per què aquesta presentació? Per què vam pensar en que podria ser interessant fer una presentació sobre protecció d'aplicacions mòbils? Perquè, com a ningú se li escapa, és un tema que està super en boga, està en boca de tothom. El tema de les aplicacions mòbils són desenvolupaments que normalment, i dic normalment perquè no sempre és així, són desenvolupaments més o menys ràpids, on no fa falta una gran inversió, normalment, de calés. No és com altres tipus de desenvolupaments on hi ha que fer prototips, hi ha que fer una sèrie de coses que requereixen una sèrie d'inversions en temps i en calés que en el tema de les aplicacions mòbils, com us dic, normalment no fa falta. I això s'està estenent d'una manera molt ràpida. Cada cop hi ha més aplicacions mòbils al mercat. L'altre dia llegia, no sé en què diari era, que hi havia només aplicacions mòbils vinculades a la salut més de 100.000 al mercat. O sigui, estem parlant d'un munt d'aplicacions i les grans dubtes sobre això és com podem protegir. I per què és important saber com podem protegir una aplicació mòbil? Per una raó molt simple. La protecció, que és del que nosaltres coneixem, la protecció que dona les eines de propietat industrial intel·lectual, que seran les que jo us comenti aquí, donen un monopoli. I al final, el monopoli és important per un emprenedor, per un empresari al mercat, perquè és allò que et dona la possibilitat d'actuar en exclusivitat, poder excloure els teus competidors sobre aquest tipus de protecció que tu has donat a la teva aplicació mòbil. Això va ser una miqueta l'inici de per què vam crear aquesta presentació, perquè vam detectar aquesta necessitat al mercat, aquest interès al mercat, i a partir d'aquí la meva presentació anirà per aquí, ja ho dic. Si hi ha qualsevol cosa, bon dia, si hi ha qualsevol cosa m'atureu, em pregunteu. En tema d'aplicacions, de protecció d'aplicacions mòbils, hi ha diversos factors. Això, els que sou emprenedors, suposo que no fa falta que jo entri a explicar-vos que hi ha un model de negoci, hi ha que estudiar el mercat, hi ha uns actors, els desenvolupadors del software, de l'aplicació, una identificació de quins són els elements que donen valor a aquesta aplicació, una sèrie de factors que són els que són importants i que després ens portaran a determinar quina és la via més correcta i quina és la via que, jo no ho he dit, jo sóc el Josep Maria del Valle, sóc advocat, o sigui que els que esteu estudiant sobretot enginyeria informàtica, doncs el meu llenguatge ja veureu que és més jurídic que tècnic, o sigui que segurament en temes d'informàtica sabeu vosaltres més que jo, però això és quan t'enfrentes davant una possible protecció d'aplicacions mòbils, és això el que teniu que tenir en compte, aquest tipus de factors. I què és el que nosaltres farem aquí? En primer de tot, quines són les activitats que has de fer tu per protegir una aplicació mòbil? Primer, formar-te, és a dir, entendre quines eines tens al teu abast per protegir la teva aplicació mòbil, que és el primer punt que poso aquí, que és el que estem fent ara aquí. A veure si això dona una mica de llum perquè sapiguem com protegir. Després, hem de saber quines són les eines que tenim al nostre abast per protegir aplicacions mòbils, que és del que jo us parlaré ara mateix. I després hi ha una sèrie d'actuacions que jo no entraré aquí, com us he comentat abans, són més temes
vinculats a contractes de desenvolupament, de llicència, d'aplicacions, de software, que si teniu cap dubte, cap problema, eh? També podem contestar amb això. Suposo que de moment això és per centrar una miqueta la presentació, no hi ha cap dubte. Segueixo. Ja entro directament en la part substancial de la meva presentació. Com protegir aplicacions mòbils. Hi han dos grans blocs de tipus de protecció, vale, d'aplicacions mòbils, que serien a l'esquerra propietat intel·lectual i a la dreta propietat industrial. I us preguntareu quina és la diferència entre una cosa i una altra. Doncs la principal diferència entre protegir, a part de que ja us explicaré que mitjançant la propietat intel·lectual es poden protegir alguns resultats de l'aplicació mòbil i la propietat industrial és per protegir uns altres tipus de resultats, la principal diferència entre protegir via propietat intel·lectual, via propietat industrial, és que el dret de propietat intel·lectual neix per la creació. És a dir, si jo creo un text, una imatge, un so, el software ho deixo entre comilletes perquè després és un tema a part, és el tema estrella, diguem-ne, de la meva presentació. Si jo creo alguna cosa d'aquestes que és propietat intel·lectual, el dret sobre aquesta imatge neix per la meva creació. No fa falta, d'entrada, no fa falta fer res més. El dret ja ho tinc demostrant que jo he creat aquesta imatge, aquest so, aquest text, perquè és propietat intel·lectual. En canvi, si jo vull protegir l'aplicació mòbil o algun aspecte de l'aplicació mòbil mitjançant una marca, un disseny o una patent, que és el que anomenem propietat industrial, el dret no neix per la creació, és a dir, el dret neix per un registre, una presentació d'un registre de patent, una presentació d'un registre de disseny o una presentació d'un registre de marca o domini. Si jo no vaig al registre de marques, al registre de patents o al registre de dissenys industrials i faig un dipòsit d'aquesta patent, no tinc cap dret. Hi ha alguna excepció, que després veurem, però són mínimes, eh, les excepcions. Vale? La creació no en dona cap dret. Vale? I això teniu que tenir-ho clar perquè és la gran diferència entre protecció per una via i per una altra de totes les que són les parts d'una aplicació mòbil. Què més? Entrem una miqueta, vale, en la primera fórmula de protecció d'aplicació mòbil, que és la imatge. Vale? Aquí tinc un article del periòdico de Catalunya d'ahir que deia que l'Hospital Sant Pau llança una app pionera. Això va sortir ahir, eh, al diari, i posava directament. L'Hospital de la Santa Creu Sant Pau ha presentat una aplicació pionera per donar resposta en cas d'urgència per sobredosi d'heroïna. L'app, anomenada 2RexApp, té la funció de guiar l'actuació de la persona que presencia els primers símptomes d'una sobredosi, el projecte neix per iniciativa, ta, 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 ta. Per què us dic això? Us dic això perquè si heu escoltat l'article aquest que ha sortit al periòdic de Catalunya, el que diu és que l'aplicació s'anomena 2RexApp. Què és això? Pues una primera fórmula de protecció d'una app, el nom de l'app. I com es protegeix el nom d'una app? Via marca. Vale? Si recordeu, al quadre anterior hi havia una via que era aquesta d'aquí, marca. La marca serveix al món de les apps per protegir no només el nom, és a dir, podem tenir marques denominatives, el nom d'aquesta aplicació de l'Hospital Sant Pau, que us he comentat, aquest nom, es podria protegir com a marca, però les marques també es poden protegir en su versió gràfica o en su versió mixta. Mixta vol dir una combinació entre denominació i gràfic. ¿Vale? Pues aquí us poso algun exemple, Wallapop, el logotip, per exemple, de WhatsApp està registrat com a marca gràfica només, el nom WhatsApp està registrat com a marca denominativa. ¿Vale? Això és una primera fórmula de protegir aplicacions mòbils. En aquest cas, la imatge o el nom d'aquesta aplicació mòbil. Per què és important protegir la imatge i el nom d'una aplicació mòbil? Perquè al final, una marca serveix, o la definició de marca és una denominació, com us he dit, o un signe que utilitza un empresari per diferenciar productes o serveis dels seus competidors. Això és la definició que dona la llei de marques pràcticament a tot arreu. ¿Vale? I és important perquè dona
un dret d'exclusiva, el que he comentat abans del monopoli, l'efecte monopoli o l'exclusivitat en el mercat. És a dir, WhatsApp, amb aquesta marca, pot impedir que qualsevol competidor, qualsevol tercer, pugui utilitzar aquesta marca e inclús marques semblants. Una marca dona la possibilitat d'impedir usos idèntics o semblants a la teva. Amb aquesta marca, WhatsApp, pot impedir que algú utilitzi o intenti enregistrar com a marca això o algun signe semblant amb aquest. L'altre dia vaig tenir un emprenedor que em va venir a veure al despatx que volia enregistrar una marca que era una cosa molt semblant a això. Era el circulet aquest, amb fons verd, i li havia canviat això, el telèfon, per un plàtan. Clar, això, si això ho demanés com a marca o ho utilitzés al mercat com a marca, WhatsApp ho perseguiria i molt probablement ho guanyaria per similitud. A més de que en aquest cas, aquesta marca es pot considerar notòriament coneguda al mercat. O sigui, té una protecció més ampla que una marca normal, per dir-ho d'alguna forma. Això ara us explicaré també com funciona aquest tema en el món de les marques. Ara us explicaré també el tema de la territorialitat, és a dir, les marques es protegeixen país a país. Sí, sí. La pregunta només. Sí. Tens un nom d'empresa X, la teva aplicació és individual, ara et protegirem el nom de l'aplicació o no tens el nom d'empresa registrat en digital? A veure, el nom de l'aplicació, sí, el nom de l'empresa es pot protegir com el que es coneix com a nom comercial dintre del registre de marques, i el nom de l'aplicació mòbil, encara que sigui el mateix, seria una marca en aquest cas, perquè és un servei que presta a l'empresa, un servei o un producte de l'empresa, l'aplicació mòbil. O sigui que... Podria sortir algú que posés com a nom d'aplicació el mateix nom que tens tu com a empresa, per exemple. Si tu tens protegit com a... A veure, tu el que podries és protegir com a nom comercial el nom de la teva empresa, inclús també ho podries protegir el nom de la teva empresa com a marca. A empresa dedicada al desenvolupament d'aplicacions mòbils. Ja ho tens protegit per això. Si després algun tercer traies una marca amb el nom de la teva empresa per una aplicació mòbil, tu podries atacar-lo amb el nom de l'empresa perquè l'empresa també es dedica a aplicacions mòbils. O sigui, tu pots atacar tercers que utilitzin signes semblants o idèntics per productes o serveis semblants o idèntics. I en aquest cas és pràcticament idèntic, perquè una empresa que desenvolupa apps, amb una app, evidentment, la vinculació és molt clara. O sigui que tindries la possibilitat. Jo encara que això, jo recomanaria protegir l'aplicació com a marca. I el nom de l'empresa és secundari, perquè al final el nom de l'empresa sortirà a les factures, sortirà aquí, però al final tu el que vens és amb la marca. La marca, la imatge de l'aplicació mòbil. L'important és protegir sobretot el nom de l'aplicació mòbil, més que el nom de l'empresa, encara que siguin iguals. Això ja ho he explicat, com poden ser les marques, comentant una miqueta, també heu de, i això és evidentment en el món de les aplicacions mòbils, pàgines web, etcètera, és molt habitual, s'ha de posar en consonància les marques amb els noms de domini, és a dir, tenir perfectament protegida la marca i també el mateix nom com el nom de domini, per quadrar, diguem-ne, tota la circulatura del cercle, no?, en aquest cas. Els noms de domini, també us tinc que dir, que no donen cap dret d'exclusiva. Aquest efecte monopoli que donen les marques no ho donen els noms de domini. El nom de domini, l'únic que ens dona és utilitzar aquest nom de domini. Si algú canviés el nostre nom de domini i li posés una lletra addicional, seria un nom de domini diferent i en teoria no podríem fer res. A més, si algú s'apropiés del nom de domini que nosaltres utilitzem com a marca, per perseguir l'ús d'aquest nom de domini, sempre ens demanarien tenir una marca. O sigui, l'important, per resumir el tema, l'important és la marca. Perquè la marca és la que dona l'exclusivitat i la que permet perseguir qualsevol ús de nom de domini, de marca, etc. Això us ha de quedar clar perquè és el més important. Dintre de la protecció de marques hi ha dos principis que són bàsics. No sé si algú ha tingut experiència en marques, però el primer és el de la territorialitat. Què vol dir territorialitat en el món de les marques? Igual que en les patents, igual que en el disseny industrial. Primer vol dir que tu tens protecció de la teva marca al país on tu enregistres la marca. És a dir, si tu demanes una marca als Estats Units, tindràs protecció de la teva marca d'aplicació mòbil
als Estats Units. Però si no ho fas a la Xina ho podrà demanar un altre i la marca de la teva aplicació mòbil a la Xina serà d'aquest tercer. Vale? Això és el primer que vol dir el principi de territorialitat. Tu només tens protecció allà en el, on vivim en un món global, ja ho entenc, però en el món de la protecció de propietat industrial, en aquest cas de marques, la protecció és país a país. Hi ha mecanismes, hi ha convenis on s'aglutinen alguns països, la marca comunitària, però són excepcions molt estranyes. Jo diria que únicament tenim la de la marca comunitària. Després hi ha unes altres vies, però això ja no aglutines amb una sola sol·licitud més d'un país, amb una sola resolució. La marca comunitària és l'única. I la segona qüestió que teniu que tenir en compte del principi de territorialitat, i això és normalment els clients quan venen sempre s'estranyen, és que el que diu una llei de marques als Estats Units no és el mateix que el que diu la llei de marques a Espanya, a Singapur o a la Xina. És a dir, cada llei de marques, de patents o de dissenys és parida, diguem-lo així, per cada estat i no té per què coincidir. És a dir, la fórmula per aconseguir una marca aquí no té per què ser la mateixa que als Estats Units. De fet, la legislació americana de marques és molt diferent a l'europea en general, a la dels països europeus. O sigui que això són les dues qüestions que teniu que tenir en compte en qüestió de territorialitat. I el segon gran principi en el món de les marques que també teniu que tenir en compte, i és el que hem comentat fa un moment, és el de l'especialitat. Vale? Què vol dir el principi d'especialitat? Que si tu tens una marca per una aplicació mòbil, la que sigui la teva, tu podràs actuar davant tercers que utilitzin o intentin enregistrar com a marca alguna cosa semblant a una aplicació mòbil, és a dir, un software, alguna cosa vinculada amb la informàtica, però si algú intenta utilitzar o intenta enregistrar la teva marca d'aplicacions mòbils per sabates, no podràs fer res, se la donaran igualment. Això és el principi d'especialitat, és a dir, el dret que et dona la teva marca només permet anar contra allò que sigui idèntic o semblant al que tu fas, no contra coses que no tinguin res a veure. I aquest principi només es trenca en una situació que és aquesta, notorietat o reputació de la teva marca. Si tu tens WhatsApp, la marca és la WhatsApp, evidentment ja estàs davant una marca molt reconeguda. Si algú intentés enregistrar o utilitzar WhatsApp, i això jo m'he trobat també, amb un bar musical que intentaven utilitzar marques conegudes del sector TIC, Google, WhatsApp, etc., per combinats, vale? Això podrien actuar contra aquesta utilització de marques encara que no tinguin res a veure amb el tema informàtic en general, perquè són marques notòriament conegudes. Vale? És l'única excepció per actuar contra coses que no són diferents. També tinc que dir-vos que normalment els que tenen marques notòriament conegudes, que no són tantes, són comptades, al final les que tothom coneix, normalment ja les tenen protegides per ben bé tot. És a dir, no només la tenen protegides per aplicacions mòbils que van a una classe, que és la classe 9 de la classificació de NISA, sinó que la tenen protegit per tot, per tot, per sabates, per begudes, per tot. Vale? Sí, sí, sí. A veure, el nom de domini, al final, el que dona és, si tu estàs parlant del nom de domini genèric, el .com, no? En aquest cas. Bueno, tens un nom de domini, que és el .com, però després tens els territorials. Tens el .es, però tens el .fr a França, el .it a Itàlia, no acabaries mai. I tindries el nom de la teva aplicació, però tu imagina't que, per posar-te un exemple, no sé, posem l'exemple de WhatsApp, encara que no és un bon exemple perquè és una marca notòriament coneguda. Però bueno, posem aquest exemple. Imagineu-vos que WhatsApp no fos notòriament coneguda i que tingués la marca enregistrada i que un tercer demanés whatsapp.com. ¿vale? Per actuar contra aquest whatsapp.com, l'únic que et dona dret és la marca. Si tu tens WhatsApp amb una P en lloc de dos P's, .com, i ve un tercer i demana WhatsApp amb dos P's, .com, amb el nom de domini previ no pots fer res per impedir que l'altre... Perquè al final, un nom de domini per què és útil? És útil perquè ho enganxes a una web
i des d'aquesta web amb aquest nom de domini tu vens productes o ofereixes serveis, etc. I l'important és el que tu estàs oferint, estàs venent a través d'aquesta web, aquest nom de domini. I contra l'ús que tu estiguis fent d'això, només pots utilitzar la marca. El nom de domini teu anterior no servirà per res. No podràs anar a un jutge i dir, és que jo tinc aquest nom de domini i aquest tio està venent amb aquest nom de domini molt semblant al meu i té una web i tal. Et dirà, no, si no tens una marca, no pots impedir que utilitzi aquest nom de domini de cap de les formes. I això et passarà aquí, als Estats Units i a qualsevol país, perquè això, la legislació a nivell de cada país és molt semblant. Per això dic que jo soc una mica contrari als noms de domini, perquè els noms de domini al final no donen cap dret. Et donen el dret a utilitzar aquest nom de domini per tu crear la teva web, penjar-la allà i fer ús de la web i tal. Però si algú ve amb una marca idèntica al nom de domini que tu has enregistrat, t'ho farà canviar, t'ho farà que deixis d'utilitzar la teva pàgina web, perquè el que és important és la marca. No sé si això ha quedat clar, però... La marca és la que dona el dret. Sí, sí, sí. Si tu tens una marca... Tens una marca 10 anys abans que WhatsApp es faci comú i sigui notori. I aquí, sobretot, aquest nom qui el tenies? Era WhatsApp, et diu, hòstia, posa ara aquest nom? No, perquè... No, perquè si tu tens una marca anterior al registre de marca WhatsApp i l'has estat utilitzant de bona fe, abans que WhatsApp fos notori, ningú et podrà dir res. Això, normalment, el que fan aquestes grans companyies és, abans de llançar una marca molt potent, com en aquest cas és WhatsApp, és verificar a cada país que no hi hagi marques idèntiques o semblants. Per això, de vegades, veieu marques tan estranyes com WhatsApp, perquè si veieu com està escrit WhatsApp, és difícil de pronunciar, és difícil d'escriure, normalment per això, per intentar diferenciar-se de qualsevol marca que ja hagi enregistrat i no tenir problemes d'aquest tipus. A posteriori, que no li vingui després algú, com ha passat moltes vegades. Suposo que sabeu que a nivell de marques el tema de Nike, aquí a Espanya, va estar molts anys que Nike no podia vendre, la Nike americana, dic, no podia vendre perquè hi havia un... Sí, Nike és el nom d'una diosa grega i un català fa, no sé, 70 o 80 anys abans de la Nike americana va demanar la marca Nike amb la imatge de la diosa aquesta grega i ho va enregistrar com a marca. Què va passar? Que quan l'americana va vindre aquí a Espanya a intentar vendre, com tenia la marca espanyola, li va impedir que vendre. I van estar negociant, va arribar al Tribunal Suprem, inclús va muntar un negoci i hi havia els dos tipus de productes Nike al mercat, els del català i els americans, i al final sí que van arribar a un acord i va vendre tot el negoci als americans i ara els americans... Però per això us dic que al final les marques serveixen per això, i aquest seria el cas que tu estaves comentant, és a dir, una marca que fa 70 anys no era coneguda, la van enregistrar de bona fe, després va vindre el notòriament conegut, que era el Nike americà, i no va poder vendre, perquè, clar, ell ho havia fet de bona fe, havia enregistrat la marca per roba esportiva, per sabates esportives, etc. Seria un cas, diguem-ne, en aquest cas seria aquest que tu comentes. Us he explicat què pot ser marca i ara us tinc que dir què no pot ser marca. Hi ha dos grans grups de coses que no podrien ser marques. Unes, perquè per definició no són marques, són aquells signes que a nivell jurídic anomenem com marques no distintives, genèrics o descriptives. És a dir, si jo vull treure una aplicació mòbil i el nom de l'aplicació mòbil dic serà APP, el nom de l'aplicació, em diran això no és marca, perquè això és el genèric pel que tothom coneix les aplicacions mòbils. APP no en deixarien enregistrar com a marca perquè no és marca per definició. Això seria el primer gran grup, que seria aquest, signes no distintius, i el segon gran grup, ja ho he comentat abans, si hi ha un tercer que tingui una marca idèntica o semblant a la meva, tampoc m'ho deixaria enregistrar com a marca perquè seria idèntic o semblant a la marca del tercer. I simplement per posar-li fil a l'agulla amb tot això, us comento el tema de l'ús de la R d'enregistrar, perquè és la típica pregunta que et fan sempre que venen a preguntar-te coses de marques, quan s'ha de fer ús de la R d'enregistrar i quan no. No hi ha una legislació que digui quan s'ha de fer ús de la R i quan no. Jo he vist de tot, marques que estan enregistrades que no posa la R i marques que no estan enregistrades que posa la R.
aquest darrer cas, diguem-ne, que és una mica el més perillós d'alguna forma, perquè encara que no hi hagi una legislació específica de l'ús de la R, sí que és veritat que hi ha una llei, que és la de la Llei General de Publicitat, on diu que no es pot fer publicitat enganyosa. Si tu poses amb una marca que no tens enregistrada la R, estàs fent publicitat enganyosa, i si algun tercer vingués podria tocar els nassos dient que estàs fent publicitat enganyosa perquè estàs posant una cosa que no és veritat, que no està enregistrada la marca. Ja us dic, jo porto ben bé 30 anys fent coses de marques i no ho he vist mai, això, eh? O sigui que és molt estrany, això. Sí que és veritat que fa poc em va passar que un client em va vindre i em va dir estic ara venent productes a la Xina i les autoritats xineses m'han multat en 2.000 euros perquè venia, la marca la tenien registrat aquí a nivell europeu, però no la tenien registrat a la Xina. I els packagings del producte eren els mateixos, posava la R i eren els mateixos que enviava a la Xina. I clar, les autoritats xineses van dir, hòstia, s'està posant la R i segons la legislació xina això no es podria fer perquè no era veritat, i li van multar amb 2.000 euros per posar la R enregistrada quan a la Xina no estava la marca enregistrada. Bueno, això depèn una miqueta del que us comentava abans, cada país té les seves pròpies normes i regula com vol. Aquí a Europa, en principi, això no és gaire problemàtic. Sí. Després tinc una diapositiva que parlo d'això. Sí, quan us parli de propietat intel·lectual, que el copyright al final són drets d'autor, propietat intel·lectual, us explicaré. Sí, és una cosa molt, molt semblant al tema de la R, us ho explico allà. Això té a veure amb el que ja us he explicat de la territorialitat de la propietat industrial, i en aquest cas de les marques. Tu tens protecció allà al país on tu facis la protecció, i si són 210 països, crec que són ara al món, hi ha 210 legislacions de marques. Cada país, per molt petit que sigui, té una llei de marques. O sigui, tu pots anar i demanar una marca a Surinam, d'acord amb la seva legislació. Això, dius, mira, jo només ven a Surinam, doncs protegeixo la marca a Surinam, d'acord amb la seva llei. Tenim el tema de la marca comunitària, que us he explicat, que és l'única excepció on podem ajuntar més d'un país amb una única sol·licitud i amb una única resolució de marques, que és la marca comunitària, 28 països de la Unió Europea. I després està la marca internacional, que tothom la confon amb la marca mundial. Això no és així. La marca internacional és un conveni on estan escrits 90 països actualment, cada cop s'integren més. Ara actualment són 90, els més importants comercialment, Estats Units, la Xina, Japó, vale? Els més importants estan aquí, però on no s'ajunten tots hi ha una única resolució, no funciona així. És, tu demanes d'aquests 90 el que tu vulguis, pagues en funció del número de països que tu vulguis, i després hi ha tramitacions a cada país. Encara que hi hagi una única marca internacional, a cada país que tu designis hi ha una tramitació nacional. És a dir, jo puc demanar una marca internacional per Estats Units, Japó i la Xina, hi hauran tres tramitacions, me la podran concedir als Estats Units, a la Xina no, al Japó sí, depenent del que hi hagi a cada país. ¿Vale? I això és una mica com funciona. Això és un quadre resum, com suposo que això ja veureu la presentació, no entro, del que teniu que tenir en compte quan protegiu marques. Els signes, els productes, els territoris, els timings, això és important que ho tingueu present, perquè de vegades tu llances un producte, una aplicació i tal, i dius... Sí, comenta. Mira, això em fa molta gràcia perquè aquesta xerrada la vaig donar a Saragossa fa 4 dies, la setmana passada, i em van fer exactament la mateixa pregunta que m'estàs fent tu. Les marques no és obligatori utilitzar-les, és a dir, jo puc, per fer la guitza o per tenir més protecció, encara que no estigui fent ús, demanar a la meva marca, bueno, el que us he comentat de WhatsApp. WhatsApp és una eina informàtica, és una aplicació de missatgeria i tal, però WhatsApp, si busqueu el registre de marques, veureu que la tenen per begudes refrescants, per cotxes, per sabates, per tot. I no està fent ús d'això. Això ho fa per monopolitzar el registre de marca per tot, perquè no entri ningú. Encara que sent notòriament coneguda, podria actuar. Però pensa que cada país té unes taxes, taxes tant de marques com de patents com de dissenys. Llavors, clar,
en funció de cada país, depenent del tipus de país, normalment els països més desenvolupats les taxes són més grans. És a dir, si tu vas a enregistrar una marca a Estats Units o al Japó, són més cares que enregistrar una marca, no sé, a Nigèria, per posar un exemple, perquè les taxes van en funció una mica del desenvolupament econòmic del propi país. I tots els països tenen unes taxes. El cas és que si tu vols protegir molts països, pagaràs moltes taxes i tenir protecció de marques a molts països sortirà molt car. Qui pot fer això? Les grans multinacionals. Quan ets un emprenedor, el que has de fer és buscar l'equilibri entre dir, a veure quins són els països principals on jo vendré amb aquesta aplicació, quins són els països que són més secundaris, quins són els països on no entraré. Sí. Després d'enregistrar una marca, quan s'ha constituït com a empresa, amb un àmbit, llavors quan es van constituir com a empresa, van poder posar el mateix nom i no ens van deixar. Això és independent, o sigui, tu registres una marca i doncs, com a empresa no pots posar el mateix nom de marca. El nom d'empresa, vols dir? Sí, això, mira, és una crítica que fa 30 anys que jo porto amb això i 30 anys que s'està discutint de per què no es vincula el registre de marques amb el registre mercantil, que és on s'escriuen els noms de les societats, que és quan tu vas a constituir una societat tens que demanar la certificació negativa, tens que donar tres possibles noms, el registrador mercantil. Doncs encara, avui, el 2016, no hi ha una vinculació entre els dos registres. És a dir, quan tu demanes aquesta certificació negativa al registre mercantil per el nom de la teva societat, ningú al registre mercantil mira el que hi ha al registre de marques. I a la inversa, quan tu demanes una marca, ningú mira si al registre mercantil hi ha una societat amb el nom d'aquesta marca. I això és una cosa que jo crec que cara al futur, dintre de no sé quants anys, tindria que... Que ara... El meu dubte seria, tinc una marca X aquí i el nom de l'empresa és una altra. Seria que és una empresa que tingui igual que el nostre nom de marca que nosaltres hem registrat, què passaria? Bueno, a veure, es podria, si hi ha un nom d'una societat anterior al teu registre de marques, idèntic, amb aquest nom hi ha una sèrie de condicions. A la llei de marques aquí a Espanya hi ha un article, crec que és el 9 de la llei de marques, que et diu que si tu demostres que la societat aquesta, el nom de la societat s'ha utilitzat d'una forma més o menys àmplia, no d'una forma local, sinó d'una forma més o menys global a tot el territori, hi ha una sèrie de requisits, podries impugnar la marca demanada posteriorment, que sigui idèntica. Hi ha un article que... Però és un article que no dona molt de lloc, és a dir, és perillós, perquè no és un article d'aquest que digues amb un nom puc anar directament a una marca, amb un nom d'una societat, no és tan bé així, però sí que dona alguna possibilitat. Per acabar, un nom d'una empresa té més jerarquia que un nom de la marca? Si va davant, sí. Podria, jo et dic podria perquè té que complir una sèrie de condicions que no són fàcils de complir, per això et dic que sí, podria anar davant d'un registre de marca, podria atacar un registre de marca en aquest cas. Bueno, això el que us comentava, quedeu-vos una miqueta també amb el tema dels timings, com us comentava abans de la territorialitat, els timings de resolució d'una marca, no sé, a la Unió Europea, una marca comunitària, no té res a veure amb els timings de resolució d'una marca al Brasil, que us poso l'exemple de Brasil, perquè tots els països BRIC estan col·lapsats, tothom ha anat allà a demanar marques, i Brasil és el clar exemple, perquè estan trigant en concedir una marca al Brasil una mitjana de 4 anys. O sigui, estan trigant, o sigui, si tu vols llançar un producte al mercat amb la teva marca, has de saber que al Brasil trigaran un munt d'anys en donar-te el dret de marca perquè trigaran 4 anys en concedir-te la marca. La marca comunitària triga molt menys, ja veieu que 8 mesos, inclús menys ara. Una altra pregunta. Sí. La marca em sembla que la donen per 10 anys aquí a Espanya. Sí, i pràcticament a tot arreu, són 10 anys, des de la data de sol·licitud. Abans del venciment o has estat tu a... Bueno, depèn si tu te l'has presentat directament o has utilitzat un assessor com nosaltres. Si has utilitzat un assessor com nosaltres, nosaltres t'avisarem amb molt de temps per renovar-la i si sortís alguna marca semblant també t'avisaríem, coses d'aquest tipus, ho fem nosaltres. Si l'has demanat tu directament sí que tens que posar-te una nota al dietari de 10 anys des de la data de sol·licitud i abans, uns mesos abans, doncs demanar la renovació, tal, vale? Bueno, això també és una miqueta, no crec que sigui gaire interessant, és criteris per protegir marques, la marca principal i després el tema de les submarques, això no crec que sigui més... I això és un resum de recomanacions quan protegiu marques.
què teniu que tenir en compte? Heu de fugir de les marques dèbils, això que dèiem. Si teniu una aplicació mòbil, la marca mai ha de ser app, perquè no us donarà cap... Primer, que no us la donaran com a marca, perquè no és marca, però si és iapp, li poseu una i només davant, doncs serà una marca que serà molt dèbil. Per què serà molt dèbil? Perquè la part principal és app, i app és un genèric. Si algú utilitzés una marca semblant, tindria que utilitzar l'app perquè sigui semblant a la vostra, només teniu la i. O sigui, us donarà un dret molt dèbil. O sigui, el millor és crear marques inventades. Ja sé que l'emprenedor, per definició, sempre pensa en crear marques que tinguin una proximitat al producte, perquè això és per definició, però jo us aconsellaria que feieu el contrari, és a dir, que inventeu marques. Això també és important que ho tingueu en compte, perquè això han donat molts enrenous, que és, en el món global on vivim ara, pensar en quines significacions poden tenir les marques a d'altres idiomes, per no tenir un problema de que després, en àrab, això té una significació pejorativa i aquesta marca no vendreu res en aquest país. Vale? I ara l'altre dia llegia que havia hagut un cas d'algú que tenia enregistrada la marca Zika, clar, amb el virus i tot això, no estava venent res, ha tingut la mala sort, ell la tenia enregistrada abans de que sortís el virus, el que se l'ha ocorregut posar-li el nom de Zika l'ha fotut bé al pobre home aquest. No? Adaptar-vos als mitjans de publicitat, ara hi ha molt entorn digital, etc. Vale? Crear marques fàcils de recordar, no marques molt llargues, perquè si no després des del punt de vista del màrqueting no triomfareu. I sobretot intentar diferenciar-vos de les marques que ja hi ha, fent recerques, investigacions, del que ja hi ha enregistrat. I per acabar amb les marques, simplement el tema de WhatsApp que ja hem estat comentant, un parell de preguntes que jo em faria perquè veieu lo important que és protegir com a marca el nom de l'aplicació mòbil. I ja sé que em direu, perquè m'ho han dit en les xerrades, que WhatsApp, l'avantatge és que va ser el primer que va arribar amb aquest tipus d'aplicacions de missatgeria mòbil, etc. No? Però penseu que què valdria WhatsApp si no pogués utilitzar aquesta i aquesta marca? Quin seria el valor de l'empresa? Si ara li diguem a WhatsApp, tu no pots utilitzar ni WhatsApp, ni aquest nom, ni aquest gràfic. WhatsApp tindria un valor, no et diré zero, perquè tindrà més actius, però tindria un valor molt proper a zero. I si us recordeu, fa un any i pico, WhatsApp ho va comprar Facebook per més de 11.000 milions de dòlars. Per què va pagar Facebook 11.000 milions de dòlars per WhatsApp? WhatsApp era una empresa que tenia 70 treballadors, era una mini empresa, una pime, i van pagar més de 11.000 euros per ella. Van pagar aquesta quantitat per el coneixement, la propietat intel·lectual i per les marques. Vale? Això és important que ho tingueu present. Una altra via de protecció d'aplicacions, que potser és la més desconeguda, perquè la gent normalment no ho coneix, són els dissenys industrials. I us preguntareu, un disseny industrial, què és? Un disseny industrial és la protecció de la forma estètica d'un producte. La pregunta és òbvia, no? Què té que veure un disseny industrial amb una aplicació mòbil, amb una protecció d'aplicacions mòbils? Pues, té que veure, això no sé si es veu molt bé, això està tret d'una base de dades de l'Oficina de Marques i Dissenys Comunitaris, la OAMI, i són casos de dissenys comunitaris protegits per diferents empreses, on veieu que aquí posa Locarno Class Number i posa 14.04. ¿vale? Aquesta és la classificació, hi ha una classificació de dissenys industrials, igual que la hi ha de marques i la hi ha de patents. Doncs aquesta classificació, la 1404, diu que es poden protegir com a dissenys industrials els pantallassos, interfaces, vale? D'aplicacions mòbils. I si teniu un pantallasso molt creatiu, per dir-lo d'alguna forma, es pot protegir com a disseny industrial. I investigant una miqueta la base de dades, vaig trobar 19.000 dissenys comunitaris protegits per això, per la 1404. O sigui que
la gent s'està posant les piles en protegir aquest tipus de representació gràfica d'aplicacions mòbils. Dels 19.000 que vaig trobar, és cert que vaig trobar que eren 4.000 a nom de Microsoft. O sigui que Microsoft s'està gastant molts calés, perquè penseu que això, com us comentava abans, cada disseny comunitari té una taxa. I si ho multipliques per 4.000, imagineu-vos la pasta que s'ha gastat aquí Microsoft en protegir pantallassos d'aquest tipus d'aplicacions. ¿Vale? O sigui que això, no entro més a la matèria, perquè diguem-ne, és una fórmula de protecció més secundària, però és una fórmula de protecció d'imatges d'aplicacions mòbils, en aquest cas. I ara entraré en la part més substantiva, que suposo que és la que a tothom us sonarà, sobretot el que esteu estudiant més enginyeria informàtica, etc., i el que heu tingut alguna experiència en protegir aplicacions mòbils, que és l'aplicació del software que hi ha darrere. Aquí hi ha dues vies de protecció, la propietat intel·lectual i la propietat industrial vinculat a la patent, en aquest cas. Aquí, ¿vale? I per determinar quan es pot protegir via propietat intel·lectual o patent, us explicaré, començaré per els temes de les patents de software. ¿Vale? Per centrar-vos una miqueta, com he fet amb les marques, us explicaré una sèrie de conceptes bàsics dintre del món de les patents, pel que no tingui experiència en món de patents, i després aniré filtrant perquè al final intenteu tenir clar quan es pot protegir un software via patent. Dos o tres conceptes bàsics. No és el mateix una invenció que una patent. Una invenció és una solució a un problema tècnic. ¿Vale? Jo tinc una idea, dic, amb aquesta idea jo soluciono aquest problema. Això és una invenció. No tota invenció és patentable o no tota invenció és patent. La patent és un dret que l'Estat al qual jo em dirigeixo, el país que sigui, territorialitat, en recordeu-vos, em dona si compleixo una sèrie de requisits, que ara us explicaré quins són. O sigui, perquè una invenció sigui patentable s'han de reunir uns requisits, principalment tres. Ara us explico quins són. I després, la típica pregunta que sempre ens fan, les idees no es poden patentar. ¿Vale? Que sempre el client ve i jo tinc una idea i la vull patentar. Les idees no es patenten. El que es patenta és una plasmació de la idea. I després ho veureu, en algun cas pràctic, les patents són documents escrits. Estan redactats amb un format molt definit. Reivindicacions, memòria descriptiva, tatatín, després us explico. Perquè una invenció sigui patentable, com us he dit, tenen que complir una sèrie de requisits. Pràcticament a tots els països són els mateixos. Hi ha algunes variants, però diguem-ne que en general són els mateixos. El primer, novetat. Novetat mundial. Aquesta idea, aquesta solució que se m'ha ocorregut a mi per aquest problema que hi ha al mercat, no té que estar divulgada de cap de les formes. No se l'ha tingut que ocórrer a ningú de cap de les maneres, ni en un, no té que estar amb un producte al mercat, amb una publicació, amb una altra patent. Si està divulgada d'alguna forma en qualsevol país del món, la meva idea no serà patentable perquè no té novetat mundial. ¿Vale? És això el que diu el primer requisit. És un requisit objectiu, és molt fàcil perquè hi ha alguna cosa o no hi ha alguna cosa, idèntic al que se m'ha ocorregut a mi. Aquest és un requisit que no té més misteri. El problema és el segon requisit, el de l'activitat inventiva. Que això, si llegiu la definició de la llei de patents de l'activitat inventiva, ja veureu que és un requisit super subjectiu, perquè diu que una invenció té activitat inventiva quan no es pot obtenir a partir de lo ja conegut, que és l'estat de la tècnica, tot el divulgat, el que hi ha al mercat, etc., d'una manera evident, i aquesta és la gran paraula, per un expert a la matèria. ¿Vale? Aquesta paraula, l'obvious amb el llenguatge anglès, és la que dona molt de lloc, és la que li dona la subjectivitat que jo dic i és la que al final cada país, cada oficina de patents de cada país va regulant d'una forma diferent. Com entén que és evident o no és evident per un expert en la matèria, l'examinador de patents d'una oficina de patents d'un país? Criteris de cada país. I l'activitat inventiva es valora d'una forma a Europa, per exemple, a l'Oficina Europea de Patents, i es valora d'una forma
diferent a l'Oficina Americana de Patents, per posar un exemple clar. No? Això és el motiu per el que es deneguen més patents arreu. Eh? O sigui, normalment quan es denega una patent és per aquest motiu principalment, per manca d'activitat inventiva, perquè l'Oficina de Patents del país et diu que això és evident per un expert en la matèria segons els seus criteris. Vale? I després hi ha el criteri, que això no té més misteri, és el d'aplicació industrial, és a dir, la solució tècnica se té que aplicar a algun tipus d'indústria, si no, no té sentit la patent. Vale? Hi ha un altre criteri que ara s'està començant a utilitzar, que és el de la suficiència descriptiva, i això és el que et diuen és per evitar que tu amaguis alguna coseta dintre del text de la patent, et diuen que la patent té que ser lo suficientment clara perquè es pugui desenvolupar per un expert en la matèria, és a dir, que no sigui una patent impossible, que tu hagis amagat coses perquè em dius, hòstia, no vull posar-lo tota la patent, ¿vale? Això podria ser motiu també perquè no et concedeixin una patent si no és suficientment clara i concisa. No? I ara entrem amb el que no pot ser patent. Ara us he explicat com a les marques, us he explicat què podia ser patent, si reuneixes aquest requisit, pot ser patent. Doncs a les lleis de patents, a la llei espanyola de patents i a la llei europea, a l'European Patent Convention de patents, et diuen que no pot ser patent. Et diuen exclusions de patentabilitat. I et diuen no són patentables les invencions que no tenen caràcter tècnic. I entre elles t'enumera i diuen descobriments, obres literàries, plans, tal, i hi ha un moment que diu programes d'ordinador. Amb això ja teniu clar que a Europa, a Espanya i a Europa, un programa d'ordinador no és patentable perquè expressament ho diu la llei. No hi ha més discussió possible que aquesta. Un programa informàtic, un codi font, no és patentable a Europa. I dic Europa perquè ara us explicaré alguna coseta més. Vale. Dintre d'aquest món també teniu que tenir clar que no tots són programes informàtics. Vale. Hi ha el que són les patents de software, que protegirien patents d'ordinador, tal, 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 que serien aquests algun exemple, un processador de test. Vale. Però hi ha un concepte, que és aquest altre, que és el que ha donat molt de lloc a Europa, que és el de les invencions implementades per ordinador. I què són? Bueno, aquí està la definició, són invencions cuya implementació requereix de la utilització d'un ordinador, una red informàtica, qualsevol altre aparat programable que posseix una o més característiques que es porten a terme parcial autonomament mitjançant un programa d'ordinador. Bueno, aquest és el concepte. Per això, llegint el concepte, ja veieu que no és un programa d'ordinador. Això és alguna cosa més. Aquí hi ha alguns exemples. Doncs un sistema d'automatització de processos industrials, sistemes de navegació, tecnologia de visió mèdica. Vale? No és un codi font, no és un programa informàtic pur i dur, és alguna cosa més. I per què us explico això? Molt simple. Perquè us he dit que a Europa el software no és patentable, però les invencions implementades per ordinadors sí que es podrien patentar. Vale? Això d'aquí, a Europa sí que es pot patentar. Vale? Això no. Això d'aquí a Europa no. Vale? En canvi, als Estats Units, seguint aquest principi que us comentava de territorialitat de cada país, té la seva pròpia llei, en aquest cas de patents, la llei de patents americana permet la protecció del software com a patent. I us preguntareu per què la llei de patents, com la justifica? Perquè la llei europea us deia que no eren patentables perquè no tenien caràcter tècnic. Pues la llei americana diu que sí que és patentable perquè no utilitza el criteri del caràcter tècnic. No diu que perquè una invenció sigui patentable tingui que tenir caràcter tècnic, sinó que ells s'utilitzen... a veure si ho veig aquí... Aquí. No se requereix contribució tècnica. Bueno, aquí no ho he posat. Ells segueixen el criteri de la utilitat, no del caràcter tècnic. Si una invenció és útil, és patentable. Cuidado, també tinc que dir-vos que el software sigui patentable a Estats Units no significa que automàticament sigui patentable, significa que no està descartat de la pròpia llei americana com a patent. Després, als Estats Units, aquest software, perquè sigui patentable, té que reunir aquests requisits. Novetat mundial, activitat inventiva i aplicació industrial. Vale? Això que també quedi clar, és a dir, no tot software per ser software
seria patentable als Estats Units. No està descartat, o sigui, pot ser patentable, però després ha de complir amb els requisits que són els mateixos que aquí. Novetat, activitat inventiva i aplicació industrial. Bueno, això seria la situació teòrica, ja us he explicat com funciona la patentabilitat del software, ara us explicaré algun cas pràctic, real, de patents. No sé si heu tingut alguna experiència de veure algun document de patent alguna vegada, algú ha vist alguna patent, algun document de patent. Bueno, això són documents de patents. Aquest d'aquí, aquest és la portada d'una patent europea, European Patent Specification, que posa aquí. Aquest és el logotip de l'Oficina Europea de Patents. Les patents totes tenen un mateix format i és molt útil perquè surten un munt de dades, el titular, l'inventor, tal. El més important, a veure si trobo ara aquí la classe, aquí. El més important, cadascú dirà que el més important és el que consideri. Per mi, una de les qüestions més importants d'una patent és aquest codi aquí, el 51. Per què us ho dic? Perquè aquest codi és, a les patents, com us he dit, als dissenys i a les marques, tenen una classificació per tipus de producte. A les patents són més de 70.000 classes. I aquest codi aquí és el que identifica la classe, la classificació d'aquesta patent. I si mires dintre de les 70.000 classes de patents, aquest codi et dirà que són programes informàtics o alguna cosa vinculada, no m'ho conec de memòria, però serà això. I això permet que les oficines de patents facin búsquedes, i nosaltres, els despatxos que ens dediquem a això, fem búsquedes de patents anteriors utilitzant aquest codi. Jo, utilitzant aquest codi, puc entrar a una base o a diverses bases de dades de patents als diversos països i buscar totes les patents que hagi demanat qualsevol amb aquesta classificació, que al final tindran vinculació amb el producte que identifiqui la patent, en aquest tema, programes informàtics. En aquest cas concret, aquesta patent europea no era un programa informàtic, era aquesta part d'aquí de la dreta, és la validació de la patent europea aquesta a Espanya. Traducció de patent europea, ja ho poso aquí, aquest és el logotip de l'Oficina Espanyola de Patents i Marques, i és la mateixa patent validada a Espanya, la patent que, i quan dic validada, vull dir concedida. Aquesta patent està concedida, però fixeu-vos què és el que identifica aquesta patent. Un mètode de proteger la integritat d'un programa informàtic, d'un programa d'ordinador. No és un programa informàtic aquesta patent, és un mètode per protegir la integritat d'un programa informàtic. Això està concedit com a patent europea i validada i concedida aquí a Espanya. O sigui que això sí que es pot concedir, això és un cas pràctic, està concedida com a patent. Inclús en aquesta patent, aquest és part del document de la pròpia patent, de la patent europea en aquest cas, com us he dit, té una estructura, les patents tenen una estructura comuna, on s'explica una miqueta el camp de la invenció, la descripció, un resum, i després la part dibuixos també, i la part més important de les patents és aquesta, els claims, són les reivindicacions. Aquesta és la part més important, perquè aquesta, quan hi ha una infracció o una possible infracció de patent, és el que el jutge mira. I dintre dels claims, el claim més important és el claim número 1, aquest. És el que dona l'abast de protecció principal de la patent. I aquí, si llegiu una miqueta el claim 1, que està en anglès, està protegint el mètode. El mètode per protegir la integritat del programa informàtic. Però, si aneu llegint la resta de reivindicacions, no les heu de llegir totes, ja us vaig directament a la 17. Fixeu-vos la 17 del que diu. La 17 està protegint el programa, el codi font, en aquest cas. Però, penseu, està protegint d'una forma molt secundària, perquè no està protegint com a patent el codi font. La reivindicació 17 no té la fortalesa jurídica que té aquesta, perquè la patent, ja us dic, aquesta és la reivindicació principal, la que el jutge tindrà en consideració, i tota la resta són reivindicacions que depenen d'aquesta altra. Es pot incloure el codi font dintre d'una patent, inclús a Europa, però no donarà protecció sobre el codi font, perquè ja us dic que això és una
protecció depenent d'aquesta. Aquesta és la protecció principal de la patent. Però en aquest cas s'ha inclòs el codi font dintre de la pròpia patent. Més casos pràctics. En aquest cas, el contrari. Veieu, això que hi ha aquí a l'esquerra és una patent americana. United States Patent Office, el mateix, amb les mateixes classificacions, titularitats, etc. I aquesta és la mateixa que aquesta, fixeu-vos que el titular és el mateix, tot és el mateix, el titular és Microsoft, i aquí també Microsoft, és el mateix, inclús veieu que posa priority, ús tal, tal, de data tal. Està reivindicant amb aquesta patent europea la prioritat, aquesta patent penja d'aquesta. No us he explicat el tema de les prioritats perquè no ve el cas ara, però bueno, aquesta és la mateixa que aquesta a Europa. Aquesta patent als Estats Units es va concedir sense més problema, en canvi la mateixa a Europa, aquesta, bueno, aquestes són la memòria descriptiva, les claims, bueno, no us he dit, això era un algoritme, algoritme Bayesian, tal, o sigui, aquí ja estem dintre del que és el software puro i duro. I aquí, a la patent europea, l'oficina de patents europea, amb la patent de Microsoft, l'examinador de l'oficina europea de patents va emetre una acció oficial, una denegació, o una proposta de denegació de la patent a Europa, dient tot això, que en resumides comptes el que està dient l'examinador és aquesta patent no és patentable a Europa perquè l'article 52 de la Convenció de Patent Europea, aquell que us he posat abans, diuen que no són patentables perquè no són patentables les invencions que no tenen caràcter tècnic. T'ho diu aquí, aquí ho transcriveix el propi examinador de l'Oficina Europea de Patents i et diuen que no són patentables les que siguin programes informàtics. I aquesta patent es va denegar a Europa perquè no era matèria patentable. Què més? Ja per acabar, algun cas més de patents molt conegudes, que us sonaran segur, que estan patentades als Estats Units i no a Europa, perquè no són matèria patentable. Està el One Click Buying d'Amazon, fixeu-vos, és una patent americana, i el doble clic de Microsoft, que també és una patent americana. Estan patentades allà i no estan patentades aquí. No són... Bueno, a veure, no he entrat en el dret que dona una patent. Si tu tens una patent a un país, significa que si algú estigués fent ús de l'objecte de la patent, el doble clic de Microsoft, o tens dues opcions, o passar i pagar el royalty que t'obligarà a pagar Microsoft per utilitzar la seva patent, per això són importants les patents, o no fer ni cas i estaries presumptament infringint la patent de Microsoft, per la qual cosa et podria perseguir i demandar-te per infracció. Apple, per exemple, si tingués una funció de doble clic, no pagaria, no? Bueno, això ja suposo que veureu els periòdics que és que hi ha guerres entre Microsoft i Apple, Apple i Samsung, i és tot per tot això, per l'ús de les patents aquestes. De vegades hi ha inclús patents que es creen trolls, hi ha un munt de guerres de tot aquest tipus, les patents de vegades s'utilitzen com herramientes estratègiques, per això, per impedir que l'altre fes ús d'alguna cosa, encara que tu tampoc estiguis fent ús de la teva pròpia patent. Això ja sí que entraríem en un tema de moltes guerres, guerres de molts milions entre les grans multinacionals americanes i ja no americanes, perquè Samsung és coreana, o sigui que... I això és una miqueta la justificació d'aquest tipus de protecció, no? Només durant 20 anys, no? 20 anys des de la data de sol·licitud, sí. Normalment hi ha algun país on crec que són menys anys, són 10, però normalment pràcticament a tot arreu són 20 anys des de la data de sol·licitud. I us preguntareu, el software... Sí? No. No, això potser sí que és important que també ho tingueu present. Les marques duren 10 anys, com deia el company, i es poden renovar de 10 anys en 10 anys indefinidament. Els dissenys, que us he explicat abans, duren 5 anys i es poden renovar de 5 en 5 anys fins a 25 anys, normalment, pràcticament a tot arreu. Però quan passen els 25 anys al disseny, el disseny caduca. I això vol dir que entra al domini públic i que qualsevol pot fer
ús tranquil·lament d'aquest disseny perquè ja no està protegit. Després hi ha argúcies, que decim nosaltres, per protegir un disseny es pot protegir com a marca tridimensional. Si, bueno, això ja no entro perquè si no estaríem aquí hores i hores, però es pot allargar legalment la vida d'un disseny industrial protegint-lo com a marca tridimensional, que es pot protegir una marca com a marca tridimensional, és a dir, la forma d'un producte es podria, reunint una sèrie de requisits, protegir com a marca, a part de com a disseny industrial. Això per al disseny. I les patents duren 20 anys i els 20 anys caduquen. I ahí sí que no hi ha possibilitats de fer una... Perquè això quan caduca passa a domini públic i qualsevol... Bueno, el que tothom coneix, per exemple, com el genèric, el món farmacèutic. El genèric què és? És una patent, abans era una patent que ha caducat i ara tothom ja ho pot fer lliurement, l'objecte de la patent. Aquí penseu que el que fan moltes grans farmes, per posar l'exemple de les farmes, que ara m'ha vingut al cap, és combinar proteccions. Us poso l'exemple de la Viagra, que tothom coneix. ¿Vale? La Viagra, el producte de la Viagra era una patent de Pfizer que li va caducar, crec que va ser, no sé si l'any passat o fa 2 anys. Què va fer Pfizer els darrers anys? Doncs crear una imatge de marca molt potenta, Viagra. El nom Viagra és un nom enregistrat com a marca per Pfizer. O sigui que Pfizer té el monopoli per utilitzar Viagra en productes farmacèutics. Llavors, quan li va caducar la patent, els competidors, Merck, Novartis, totes les grans farmes, poden treure un genèric del mateix producte de la Viagra perquè la patent ha caducat. Però el que no podran fer mai és posar-li el producte Viagra, el nom Viagra, perquè és una marca enregistrada per Pfizer. I a més, una marca notòriament coneguda, perquè ja se va encarregar Pfizer de donar-li molta empenta, molta publicitat a la marca Viagra per pal·liar els efectes de que la patent passava a domini públic i ells perdien ingressos per royalties, ingressos per el monopoli que tenien de la patent. Però segueixen tenint el monopoli del nom del producte, de la marca. Això és perquè veieu una mica com combinar proteccions d'una cosa amb una altra. Això ho fan les grans empreses, ¿vale? Sí. Si tu tens una patent mare que la donen i el que t'has patentat en els anys es converteix en algun tipus d'estàndard global, què passa amb el patent? Estàndard global, quan dius estàndard global, és en un genèric, en un producte que tothom utilitza? No t'ho sabria definir, aviam. Allò que tu has patentat, ¿vale? A través d'un conveni o alguna cosa, es declara com un estàndard global que s'ha utilitzat per això, sí o sí. La patent és la que prima aquí. Si és a nivell regulatori, vols dir, que la normativa regulatòria digui que tothom ho ha de fer d'una forma i aquesta forma coincideix amb la teva patent, doncs tothom tindrà que passar. Això està bé que et posis d'acord amb el que fa les normes, perquè si això ho fan, tindran que passar per tu també. Mentre la patent estigui viva, que després la regulatòria digui que això és un estàndard, per tu millor. Perquè si tothom ho ha de fer com tu ho tens patentat, tindran que passar pel peatge teu, el peatge de la patent. I si algú no ho fa, per molta regulatòria que hi hagi, tu podràs anar als tribunals i demanar-lo per infracció de patent, demanar-li indemnització, danys i perjudicis, la cessació, etc. Normalment jo crec que això està tot molt mirat, és a dir, quan es treu una normativa regulatòria en la que dintre d'un sector tothom ha de passar per una sèrie de passes que no infringeixin patent, jo crec que és el primer que es mira. Normalment això, no sé, jo no m'he trobat mai, podria ser que passés en alguna ocasió, però jo crec que això és el primer que s'ha de fer, és a dir, quan tu crees un estàndard d'actuació, aquest estàndard no pot estar vulnerant la patent d'un tercer, perquè és que si no tothom tindrà que passar per aquí. Sí. Ens poses una fotografia una captura de pantalla de Minecraft, sense dir que és Minecraft, tothom diria això és Minecraft. No obstant, tu te'n vas a un App Store, poses Minecraft i pots baixar infinitat de jocs que són calcats a Minecraft sense que sigui Minecraft. Con la imatge de Minecraft. amb el disseny Minecraft. Bueno, i aquí el que... jugar a jocs tipus Minecraft, pots jugar-ho... Mira, això que estàs preguntant
també m'ho van preguntar, alguna cosa semblant a això, m'ho van preguntar a la darrera sessió que vaig donar, i va vinculat amb això que us explicava abans, de que les idees no són protegibles. ¿Vale? El que és protegible és la plasmació de les idees. Si a mi se m'ha ocorregut crear un videojoc que sigui ajuntar peces i tal, un estil Minecraft i tal, que no es digui Minecraft, però que sigui una cosa semblant, al final, clar, és una idea molt ampla, és a dir, un videojoc que tingui la idea d'ajuntar peces, el Tetris també funcionava així, i suposo que els que van crear el Tetris no són els mateixos que el del Minecraft. Són diferents visualment, ja ho entenc, perquè una cosa és més tridimensional, l'altra més... Però les idees no són monopolitzables, no són protegibles. Però, per exemple, quan vas en busca de coses Minecraft, sí, el primer lloc et surt Minecraft, però et surten jocs tipus Minecraft. Bueno, si estan utilitzant la denominació Minecraft per fer links a altres pàgines web, això sí que es pot perseguir, per infracció de marca. És a dir, si tu a Google piques Minecraft i això, la primera opció és la bona, per dir-ho d'alguna forma, però les darreres són imitacions, sí que podria Minecraft actuar, i crec que hi ha alguna via a través del Google per actuar per infracció. De la, si Minecraft té enregistrada com a marca Minecraft, que jo entenc que sí, es podria actuar perquè s'estan beneficiant del coneixement del consumidor de la imatge, del nom en aquest cas Minecraft. ¿Vale? Això sí que es podria perseguir. Si és això el que tu estaves preguntant, que no sé. Entenc que si existeix aquesta possibilitat, vol dir que segurament Minecraft no persegueix. Segurament no. No tothom persegueix tot. Eh? Això depèn de les polítiques de cada empresa. A veure, les grans empreses... Jo, si és així com tu m'ho estàs dient, jo crec que sí que és perseguible, eh? Per infracció de marca. És a dir, si tu piques a Google amb una recerca la paraula Minecraft i això et redirigeix a pàgines web que fan coses semblant a Minecraft, però que no són Minecraft, això sí que podria ser perseguible perquè estàs fent ús o un rediccionament de la marca Minecraft a pàgines que no són Minecraft. És un ús indirecta de marca i un ús il·legítim de marca. Es podria perseguir des del meu... Perquè hi ha comentaris, la gent diu, aquest joc és com a Minecraft, puta mare. I clar, jo, que és intel·ligent i per donar-te un ús rellevant, diguéssim, també ho té en compte. Per tant, apareixen, no perquè ells hagin usat res, sinó perquè això ens fem tenir bé perquè els usuaris i aquí aportin les paraules clau. Sobre això és com el Minecraft, però no és Minecraft. No puc parlar de Minecraft, però d'altres vegades. Bueno, a veure, aquí no he entrat jo també, però hi ha una altra via de perseguir aquest tipus de situacions, que és la competència deslleial. La competència deslleial va més enllà de les proteccions pures i dures de marca, de patent i tal. És a dir, quan tu fas una presentació d'un negoci propi com un semblant al d'un altre, con la imatge, con coses molt semblants a la... T'estàs beneficiant, estàs fent competència deslleial de l'altre. És veritat que la competència deslleial no dona molta garantia, és més important tenir una patent o tenir una marca o tenir un disseny industrial, però amb aquest tipus de situacions la competència deslleial seria una altra via de poder actuar contra aquest tipus de gent. És a dir, estan fent una sèrie d'actuacions, redireccionant, la imatge és molt semblant, si sumes tot amb un sac seria competència deslleial. Jo, si és així com esteu dient, crec que seria una via també per perseguir aquest tipus d'empreses. Una altra cosa és que Minecraft tingui ganes, temps i calés per invertir en perseguir aquest tipus de situació, o potser li interessa que es difongui coses molt semblants. No ho sé, això ja depèn de cada empresa, de la política que tingui cada empresa d'actuació. Bueno, al fil del que estava comentant, quan estem en la situació de que un software, un codi font, no és patentable, com us he explicat, hi ha una altra via de protecció, que és la propietat intel·lectual, que era la que comentàvem amb aquella primera diapositiva de propietat intel·lectual industrial. La propietat intel·lectual la coneixeria, el copyright, drets d'autor, perquè hi ha el típic, el tradicional que tothom coneix: una novel·la és propietat intel·lectual, una cançó és propietat intel·lectual, una pel·lícula és propietat intel·lectual, però també hi ha una sèrie de noves tecnologies, per dir-lo d'alguna forma, que encara que de noves ja tenen poc, com són les pàgines web, el software es pot protegir com a propietat intel·lectual i està expressament establert així. És a dir, el software, un codi font,
a Europa, a Espanya concretament, al test reforç de la llei de propietat intel·lectual, el software, un codi font, està previst que es protegeixi com a propietat intel·lectual. Vale? I què es pot protegir com a propietat intel·lectual vinculat al software? Bueno, aquesta és una definició de software, i això, els programes informàtics es poden protegir com a obres literàries, i el que podeu protegir és el propi codi font, però també tota la documentació que va vinculada al propi codi font, com el manual d'ús, tot això quedaria dintre de l'abast de protecció de propietat intel·lectual. Sí. Mira, hi ha un codi molt fàcil, que a més un parell de variables, mira, i el codi és diferent. Aquesta és la resposta al que m'estàs preguntant, la diapositiva que venia ara. Quan tu protegeixes un software com a propietat intel·lectual, no estàs protegint la funcionalitat, ¿vale? Ja t'ho diu aquí, ni el llenguatge de la programació. ¿Vale? Això no queda protegit quan tu protegeixes un software com a propietat intel·lectual. Tu estàs protegint el codi font pur i dur. ¿Vale? I quan canvies qualsevol cosa estic totalment d'acord amb tu, perquè aquest va ser el debat que es va obrir allà amb la darrera xerrada. Havia algun pèrit informàtic que estava allà i deien, és que canviant qualsevol coseta amb el codi font, doncs és un altre codi font. Doncs sí. El que de vegades es fa és posar algun tipus de trampa, bueno, suposo que era on tu anaves, per veure que l'altre s'ha inspirat, per dir-ho d'una forma suau, amb el propi codi font. Tu ja poses algun tipus de trampa amb el codi font perquè després, quan et copiïn el codi font, puguis demostrar que aquest tio ho ha fet inspirant-se en això. Que no només ha canviat qualsevol coseta, sinó que inclús ha copiat el que tu has posat com a trampa. Ah, si dins del codi font diguéssim fiques trampes, en plan, de coses que només pots veure. Exacte, vale? Bueno, això és també una mica més del mateix que he comentat. No es poden protegir tampoc com a propietat intel·lectual ni fórmules matemàtiques, les idees, ja ho he comentat. Dintre del que és el món de la propietat, de la protecció de la propietat intel·lectual, teniu que diferenciar entre el que és l'autor del codi font, ¿vale? L'informàtic que ha fet el codi font, amb el que és, espera, amb el que és el titular de l'explotació dels drets econòmics sobre aquest codi font. Que poden ser el mateix o no. És a dir, jo puc crear-me un software, jo, i després jo mateix ho venc, ho llicencio a tercers, jo sóc l'autor i el titular dels drets. Això pot ser, però pot ser que no. I això, aquí veureu que un problema molt... No m'agrada la paraula greu, però que és molt habitual amb el món del desenvolupament de software, és aquest. Qui és el titular dels drets d'explotació d'un software? Bueno, aquí hi ha dos tipus de situacions, que el que ha desenvolupat el software ho hagi fet sota el paraigües d'una empresa, amb un contracte laboral. En aquest cas, ell serà l'autor del software, tindrà uns drets que ara us explicaré quins són, però els drets econòmics a vendre i llicenciar aquest software serà de l'empresa, i això ho diu la llei. ¿Vale? Si tu has fet un software amb la teva empresa, sota el paraigües del contracte laboral amb la teva empresa, tots els drets econòmics són de l'empresa, no teus. Una altra cosa és que tu hagis fet un software d'un tema que no tingui res a veure amb el que tu fas a l'empresa i ho hagis fet amb el teu temps lliure a la teva casa. Llavors, això és un altre tema. I el cas més habitual amb el que ens trobem nosaltres és que el desenvolupament del software ho hagi subcontractat amb una empresa informàtica que faci aquest tipus de desenvolupaments. Què heu de fer aquí? Que jo aquí no entraré, però si algun dia voleu, podem parlar-ne d'això. Has de fer un contracte de desenvolupament de software on quedi molt clar que aquesta empresa a la que tu subcontractes està cobrant uns calés que tu li pagues perquè aquest desenvolupament sigui exclusivament teu per tot el món i per tota la vida del software, que ara veureu quan dura la protecció de propietat intel·lectual d'un software. Perquè si això no queda clar, quan contracteu, després, i això és així, de vegades, això venen un munt d'emprenedors que han parlat amb no sé qui, però no han firmat cap document, que si ara aquesta empresa consultora informàtica m'ha desenvolupat el software i se l'està venent també a una altra empresa i no sé què, tot això
aquí és el moment on teniu que tancar-lo. Una pregunta. Si tu tens la propietat actual d'un software, o has fet dintre una empresa, o el que sigui que l'empresa desapareix, tu tens el problema. Què passa, no? Pots fer-ne un estudi d'això? A veure, en principi, quan tu dius que l'empresa desapareix, el software, si s'ha creat sota el paraigües de la pròpia empresa, és un actiu. És un actiu més de l'empresa, com pot ser una marca, una patent, en aquest cas és un dret de propietat intel·lectual de l'empresa. Normalment, t'ho dic normalment perquè jo ja les he vist de tots els colors, el jutge quan liquida una empresa, l'empresa per desaparèixer ha de seguir uns passos, es liquida tots els actius i normalment el que fa amb els actius intenta vendre'ls per pagar els acreedors, normalment perquè són els que provoquen la dissolució d'una societat. Això és el que passa normalment. Què pot passar? Que ningú sàpiga que hi ha un dret sobre aquest software, doncs això queda en terreny de ningú, però ja et dic, si segueixen els passos correctes, tindria que ser un actiu que segueixen de la societat fins que es liquidi i llavors el jutge tindria que utilitzar-lo per vendre-lo. Si tu has sigut part, com a assalariat, part de l'empresa, podries comprar-lo i llavors seria teu, abans que es liquidés la societat, i ho tindries tancat directament, el problema. Sí, que no s'hagi fet res. Sí. Sí, havia un dret anterior al teu. Sí, sí, sí. És que podria tocar-te un poc els nassos per aquí. Bueno, a quins drets té el desenvolupador del software, la persona física que ha creat aquest software? Són drets morals. És un dret irrenunciable, inalienable, que cobreix tot això. És a dir, té sempre el dret a ser anomenat com a autor d'aquest software, el que ha creat el software, la persona física. Això és un dret que sempre tindrà el que desenvolupi el software. Estiguis treballant per un tercer, estiguis treballant per la teva pròpia empresa, això és impepinable. I després, si tu treballes per la teva empresa o és una empresa tercera, la titular dels drets d'aquest, els drets aquests d'explotació seran d'aquesta empresa, la teva empresa o aquesta tercera empresa. I què inclou com a drets econòmics dintre del paraigües aquest? Doncs hi ha quatre, dintre del paraigües de propietat intel·lectual, quatre drets d'explotació, drets econòmics. El de reproducció, que aquí s'explica una miqueta en què consisteix. El de distribució, també, la venda, llicència, seria distribució. Dret de comunicació pública, això és el que actualment seria el penjar a internet, seria la comunicació pública. I us ho dic, i després el de transformació. És a dir, tu tens també el dret a decidir si aquest codi font es modifica o no. I això us ho dic perquè aquests quatre drets tu pots, com a titular d'aquests drets econòmics, cedir o autoritzar a tercers que facin ús d'un, dels quatre, de dos, tu ets el titular dels drets d'explotació i tu decideixes què fan cadascun. Ja estic acabant, Ui, les 11, són ja. Queden tres diapositives, O sigui que ja vaig ràpid. Aquesta, de fet, ja més o menys us l'he explicat abans, quan us explicava que els drets sobre la protecció de propietat intel·lectual neix per la creació, no fa falta fer cap registre, aquí està explicat. El que és important en el món de la protecció de propietat intel·lectual, és a dir, si teniu un codi font i voleu tenir protegit aquest codi font, amb la creació ja ho teniu protegit, però és important el que nosaltres els advocats anomenem com a preconstitució de prova. És a dir, deixem un rastre perquè puguem demostrar que aquest codi font l'ho hem creat nosaltres. Hi ha moltes formes de deixar rastres, i aquí us poso algunes. Hi ha un registre de propietat intel·lectual que crec que, aquí està explicat al final, que és un registre que hi ha, aquí a Barcelona tenim un, on tu pots anar i depositar el codi font al registre. Un mitjà de prova irrefutable, perquè el registre és públic, ningú discutirà aquest. Però, igual que pots anar al registre, pots anar a un notari, que també és una
prova irrefutable perquè és un fedatari públic, un notari, o sigui, jo recomano més anar a un notari que al registre, perquè en el registre us demanaran molta informació, documentació, contractes entre desenvolupadors i tal, o sigui que el dipòsit notarial és una molt bona via, però inclús en els propis acords entre parts es poden deixar rastres de que aquest codi font s'ha creat. Quan tu firmes un contracte de desenvolupament d'un software amb una tercera empresa, amb el propi contracte es pot identificar el software i pot s'incloure com a annex el codi font. O sigui que seria una altra via de deixar mitjà de prova. Aquí està el que, no sé qui era el que preguntava abans, el tema de la C del copyright, aquí està explicat. Bueno, és aconsellable posar-lo sempre, perquè és una forma dissuasòria de que els tercers no copiïn això, és a dir, estàs identificant que això és un dret teu i convé posar-lo amb el text estàndard que hi ha, que més o menys podria ser aquest, però el que no es posi la C del copyright, com diu aquí, no indica que no hi hagi drets, és a dir, que això passa molt en el món d'internet, tu entres, no hi havia la C, això és lliure, jo ho puc copiar, agafo aquesta fotografia i la faig meva i la poso a la meva presentació. Que no hi hagi la C del copyright no significa que no hi hagi drets. No tot el que no té la C és lliure. Normalment tot el contrari. Ben bé tot el que hi ha penjat a internet, fotografies, sons, tot això, normalment té drets d'autor. I si vols utilitzar-los, has de demanar permís al titular dels drets d'autor. I si no, bueno, creuar els dits perquè no s'assabentin que estàs fent ús d'un dret d'ells. ¿Vale? És això el que teniu que tenir en compte. La durada dels drets d'autor, dels copyrights. Sí. Tu parles dels Creative Commons i tot això? No, em refereixo a que han implementat una cosa i els programadors el que fan moltes vegades busquen algú que ho hagi implementat amb un fòrum d'ajuda i fan copy-paste del fòrum. Normalment aquest tipus de, si és el que jo entenc, normalment aquest tipus hi ha drets d'autor, hi ha drets de propietat intel·lectual, però on et deixen, sense pagar, es deixen utilitzar-lo, però hi ha drets d'autor també, eh? Exacte, automàticament tu tens dret a utilitzar-lo, no tens que pagar res, però hi ha drets d'autor. És a dir, tu normalment aquest tipus de... Normalment el que no et deixaran serà modificar el codi font, que tu agafis, això no t'ho deixaran fer, normalment. Les coses que estan penjades a internet, en principi, si fas un ús sense treure un benefici, el pots fer servir. Si fas un ús privat, sí, perquè això és el límit. Tant, això passa en tot, en propietat industrial i intel·lectual. Si tu fas un ús privat sense benefici econòmic i tal, ningú et dirà res. Vale? Això passa amb el que... Però hi ha coses que estan sempre al límit. Per exemple, imagineu-vos que, no sé, jo faig, en la meva presentació començo a utilitzar alguna cosa que té algun dret d'autor, vale, darrere, i, bueno, jo aquí no cobro per venir a fer la presentació, però imagineu-vos que jo cobrés 3.000 euros per vindre aquí i estic utilitzant a la meva presentació alguna fotografia que té un dret d'autor. Ja estaríem en aquell límit perquè jo ja estic beneficiant-me econòmicament, no estic en l'àmbit absolutament privat perquè ja sou una sèrie de gent, jo crec que ja estaria infringint. Jo mateix, en aquest cas, estaria infringint un dret d'un tercer i podria perseguir-me aquest tercer per això. Ara, si jo no cobro i ho faig d'una forma, amb un petit comitè, una presentació on surti això, jo crec que això ja no seria perseguible. Però t'haurien de perseguir, diguem-ne, la marca hauria de demostrar que tu realment estàs fent aquest ús i tal. Exacte. Tindries una sanció, no? Sí, normalment quan hi ha una declaració d'infracció d'algun tipus de dret, són dues grans coses a les que t'obliguen. Una, a cessar immediatament l'actuació, no podràs fer-lo més, i la segona és una indemnització. En funció del que tu treguis, si jo cobro 3.000, doncs calcularà el jutge una indemnització en funció del que jo treia d'aquí. I s'ha de poder registrar en algun lloc, no?
El... hi ha un registre de propietat intel·lectual, eh? I tu pots enregistrar la imatge d'una web, el codi font, tot això es pot enregistrar al registre de la propietat intel·lectual, i aquí a Barcelona hi ha un registre de propietat intel·lectual on tu pots anar. És voluntari, com dic, per això que us explicava abans. No fa falta que tu vagis al registre. És, vale? L'únic que és un mitjà de prova, com pot ser si vas al notari que pot haver aquí a l'esquina i tu li vas amb la imatge de la pàgina web, amb el codi font, ho deposites, també és un mitjà de prova. Igual que és un mitjà de prova, si algun dia algú et diu alguna cosa i tu tens un company que ha desenvolupat amb tu el codi font i és un testimoni, el que passa és que és un testimoni, un mitjà de prova privat, clar, és un testimoni que et coneix a tu i el jutge ho tindrà en compte d'una altra forma, no és el mateix que un dipòsit notarial o que un dipòsit davant el registre de la propietat intel·lectual, que això no ho discutirà ningú. Però perquè... la primera pàgina web, encara que no hi hagi registrat res. Sí, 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 no, i a més és convenient és convenient que lo posis, que posis, perquè és la CEL has de posar perquè és una creació teva, la pàgina web lo has creat tu, vale? Després, si vols enregistrar o vols anar al notari, pues millor, perquè tindràs un mitjà de prova, però no fa falta fer això, vale? Un Uf, ahí sí que me pillas. Yo, mis limitados conocimientos. Se van registrando, por ejemplo, en GitHub, se van registrando cambios que están asociados a una identidad. ¿Dónde registran los cambios? En GitHub es como una página web en la cual tú tienes un proyecto y todos los cambios están asociados a una cuenta, una identidad digital, y si tú puedes demostrar de que esa identidad digital está asociada a ti, pues básicamente tú has hecho esos cambios, con lo cual si tú demuestras de que has hecho esos cambios y has desarrollado ese software, ese código fuente, sirve como medio de prueba. Sirve como medio de prueba. El problema es, dependiendo de lo público o no público que sea esa web GitHub que tú estás comentando, de la institución que haya detrás de ella, es decir, no es lo mismo que esté, pues no sé, el Ministerio de Cultura, ¿vale? Detrás del el registro de propiedad intelectual está el Departamento de Cultura de la Generalitat, o sigui, que es una institución pública en aquest cas, con lo cual habría que ver quién está detrás de esto. O sea, medio de prueba seguro que es, pero medio de prueba puede ser, ya te digo, que tu novia te diga, testifique en un juicio diciendo, es que este cambio del código fuente lo ha creado él, porque yo lo he visto que lo hacía. También es un medio de prueba, pero es un medio de prueba que un juez tendrá en cuenta, por un medio de prueba privado que llamamos, ¿no? Entonces, depende de la institución que haya detrás de esa página web, pues tendrá más fuerza el medio de prueba o no, pero medio de prueba es, seguro, ¿eh? Ese. Ya para acabar, ya estoy acabado, bueno, eso es, yo creo que, bueno, para acabar es que ya estaba, eso era las ventajas de inscripción en un registro de propiedad intelectual, dona alguna ventaja, evidentemente, porque donan un numeret, ¿vale? Es como las marcas, las patents, cuando tú vas al registro, te donan un número, y amb aquest número tú después pots identificar la marca concretament, el registre de propietat intel·lectual del codi font li donaran un numeret d'entrada amb una data, i amb això, després si tens que firmar un contracte de llicència per autoritzar un tercer a fer ús del codi font, li posaràs el numeret aquest en el contracte. Són algunes qüestions més, no? I crec que ja estava tot. Bueno, no sé si hi ha alguna coseta més, crec que ens hem allargat una miqueta, però bueno. Gracias.